d'aquest any un pas més institucionalitzat, un premi, ja fa dos anys li vam donar a l'Astrid Frank, però aquesta nit li donem a una cineasta molt especial. La idea és premiar sempre dones que siguin un referent públic per les properes generacions que han tingut una trajectòria excepcional dins el gènere fantàstic. Com us deia, el premi d'aquesta nit és que va una gran senyora del cinema que ha recorregut tots els oficis, actriu, productora, directora, dins de la seva trajectòria hi ha títols que formen part dels clàssics més recents, alguns han estat precisament dirigits per directors que estaven tot just fa una estoneta en aquest escenari. Però veiem l'excel·lent trajectòria de Marta Argarona. Quina alegria, la veritat, estic encantadíssima i feliç d'aquest premi del Festival de Sitges, que no m'ho esperava pas. Quan em van trucar la Mònica i m'ho va dir, jo vaig pensar, a mi un premi? A la meva edat. Però em va dir que l'anterior que havia guanyat el premi tenia 90 anys, o sigui que vaig pensar, bueno, doncs, encara et queden uns anys per arribar-hi. Aleshores estic encantada, feliç. Diuen que els anys només són un número i no és veritat, no és veritat. Jo visc en suspens cada matí quan em desperto i poso els peus a terra i els ossos comencen a grinyolar i a fer el mateix soroll que fan les portes misterioses de les pel·lícules de por. I els nervis i els muscles tampoc són el mateix, també grinyolen com els violins de les pel·lícules, de les músiques, de les bandes sonores, de les pel·lícules de terror. Estic molt feliç, crec que les dones hem donat molts passos endavant i crec que aquest premi, que és meravellós, bé, què més vull dir? Bueno, això sí, també, parlar que les pel·lícules de por ens agraden perquè ens confronten amb la vida i amb la mort i això crec que és un pensament que sempre tenim al cap. Moltes gràcies pel premi.